Doncs moltes gràcies per convidar-me, gràcies per venir. Començaré, anem a veure'l, sobre la medicina del futur. Molt bé, doncs primer de tot això, aquesta és la medicina del futur? Doncs jo opino que segurament sí. És a dir, aquí veiem d'entrada un metge i un pacient, un aparell per adquirir unes imatges que són enviades a un ordinador, aquestes imatges se processen, es treuen una informació de la imatge perquè ajuda el diagnòstic o el tractament que se li dona al pacient després. Doncs un poc el que anem a parlar avui és justament això, veurem imatges mèdiques, veurem què fa la informàtica amb aquestes imatges mèdiques i bàsicament això serà. També veus quin paper té la informàtica dins de la imatge mèdica. Doncs la informàtica, a més de dissenyar, de definir, de reparar les màquines que són els ordinadors, també s'encarrega de definir, de dissenyar tècniques que processen i analitzen les dades digitals com poden ser imatges mèdiques. Llavors, dins de la informàtica tenim la visió artificial, que és un subcamp de la intel·ligència artificial, que té l'objectiu d'entendre, de treure informació d'una escena present en una imatge. Per exemple, això està fora de les imatges mèdiques, però simplement com a exemple molt novedós, les Google Glasses, que actualment ja estan al mercat, justament afegeixen informació a partir d'una imatge, veus una escena, treus informació de forma en temps real. Llavors, per exemple, l'Street View del Google Maps te pot dir on estàs exactament, analitzar una quantitat enorme d'imatges de forma ràpida, això seria un dels objectius de la visió artificial, de tècniques de visió artificial. O, per exemple, la imatge que he posat a baix, la conducció automàtica. Ara s'està treballant en cotxes que ja tenen un sistema de visió per tal d'ajudar a la conducció al conductor que està conduint aquest cotxe. Llavors, en particular, avui parlarem dins de la visió artificial de les imatges mèdiques, d'aquest tipus d'imatges particulars. La imatge mèdica és el nom que se li dona a les tècniques que produeixen imatges d'aspectes interns del cos, sense haver-ho d'obrir. Llavors, amb aquestes imatges treballarem avui i parlarem de lo que és l'anàlisi de les imatges mèdiques. Una vegada tenim adquirides imatges, hem d'extreure una certa informació, aquesta anàlisi, aquesta extracció d'informació es pot fer o bé manualment o bé automàticament, i aquesta informació se li donarà al metge per fer un diagnòstic o un tractament al pacient. Això com a índex, ara començo un poc a parlar de les imatges mèdiques, revisarem les diferents modalitats d'imatges mèdiques que podeu conèixer. Primer de tot, comentar que a finals de 1800 va ser quan es van crear les primeres imatges mèdiques, a partir de treballs d'investigadors com Pierre i Marie Curie, que van descobrir la radioactivitat, i els raigs X. Els raigs X van permetre fer aquesta primera radiografia de la mà de la dona de Röntgen. Aquesta és la mà de la seva dona, de fet té l'anell de casament i tot, i va ser presa el 1896. Doncs aquest tipus de sistemes pioners d'adquisició d'imatges, com veieu aquí, eren així, i inclús els que treballaven, els metges que treballaven, se feien imatges de les seves pròpies mans, no tenien protecció perquè no sabien encara els efectes nocius que tenien aquests rajos, de fet. Per tant, de fet, ells mateixos se prenien imatges i quan prenien una imatge d'un pacient estaven allà mateix. Aquestes persones, al final de la seva vida, van patir les conseqüències, per supost. Llavors, des d'aquests anys de finals del 1800 s'han definit moltíssimes més modalitats d'imatges. Primer eren analògiques i avui en dia ja les tenim digitalitzades. Llavors, quines modalitats d'imatges coneixem
Si algú es trenca un braç jugant al carrer, un nen, i va a l'hospital, quina imatge li agafa? Què és el primer que li fan a l'arribar a l'hospital? Una radiografia, efectivament. El primer, justament la radiografia s'adquireix utilitzant raigs X. Tenim un emissor i un receptor d'aquests rajos i segons el cos, la part del cos que posem enmig, tenim tonalitats més fosques o més clares. És a dir, els materials més densos queden clars a la imatge. Com veieu aquí, els ossos queden més clars. I les parts que no hi ha res que atenuï els rajos queden negres. Llavors, què és el que no es veu en una radiografia, per exemple? Què trobeu a faltar aquí al crani, a la imatge del crani? El cervell. Els teixits del cervell, de la matèria grisa, la matèria blanca, el líquid no es veu. Llavors, necessitarem altres modalitats d'imatge per treure aquesta informació. Aquí, per exemple, en aquesta imatge del torso, és molt típica per analitzar el pulmó. Si tens un càncer de pulmó, el pulmó no es veu transparent, no es veu negre, sinó que es veu, ja comença a haver-hi informació que pot ser útil per al metge. Llavors, si algú té una bronquitis aguda o un càncer de pulmó, hi ha una intuïció que pot haver-hi més malaltia dins del pulmó, per exemple, què se li fa? Un TAC, efectivament. El que s'anomena TAC és una tomografia axial computada. La tomografia axial computada és un altre tipus d'imatges, també s'utilitza raigs X, l'única diferència és que se prenen aquest escàner, el que fa és donar voltes i treure diferents imatges, no només una, com fèiem amb la radiografia. Diferents plans, de manera que pots reconstruir tot el volum. El nostre cos és 3D, per tant una radiografia és limitada, perquè tenim només una imatge. Aquí no, aquí tindrem moltes imatges i, per tant, possibilitat de, mitjançant programes informàtics, reconstruir inclús el 3D de la imatge, com veieu aquí, que és una reconstrucció a partir de diferents imatges d'aquesta part del cos, i això són talls, a partir de la reconstrucció ja pots justament mirar el volum des del punt de vista que vulguis. Normalment el TAC, normalment no, però a vegades s'utilitza contrast per acabar de veure informació sobre el cos. Per exemple, aquí tenim, en aquesta imatge del tòrax, se li injecta un contrast al pacient de forma que tenim totes les artèries, les venes amb material dins que es pot contrastar amb la imatge. Llavors, si una dona està embarassada, això simplement repasso les modalitats i després veurem com les analitzem. Què se li fa? Una ecografia. Efectivament, una ecografia, la metodologia per adquirir aquestes imatges és totalment diferent, ja no s'utilitzen raigs X, és no invasiva, en el sentit que no s'utilitza radiació, per això s'utilitzen les dones embarassades, i s'utilitza se fa servir ultrasò. Llavors, s'utilitza un petit micròfon per emetre un ultrasò, com veieu aquí, i llavors el ressò, l'eco que rep la màquina, se transforma en una imatge. És sorollosa la qualitat, però permet ja treure molta informació d'aquesta part del cos a analitzar, en aquest cas un fetus. Hi ha imatges d'ecografia 2D i també 3D, de fet. Ara hi ha coses molt boniques d'aquestes. Si algú té un problema intestinal greu, diguem, se li fa una endoscòpia en general. El que jo us mostro aquí és una endoscòpia sense cable, que és com diguem més sofisticada, per el fet que hi ha parts de l'intestí prim que no arribem amb una endoscòpia amb cable. Llavors ja existeix aquesta tecnologia en la qual tu tens una capsuleta molt petita, és com una píldora, té una càmera, unes làmperes i una bateria i un emissor de radiofreqüència, te la tragues i aquesta capsuleta va gravant tot el viatge per al teu intestí, estómac, intestí prim, intestí gros, i va emetent la senyal de radiofreqüència per anar emmagatzemant les imatges a l'ordinador. Això és petitó. És una píldora, com si fos una pastilla. Sí, un poquet més gran.
lleugera més gran, sí. Sí, sí, és tecnologia, bueno, que s'utilitza avui en dia. Igual que tens una Marai, un TAC molt gran, doncs tenim tecnologies d'aquestes ben petites. Això és una càmera com una càmera normal, però ficada dins d'una càpsula. El receptor està a l'ordinador, l'emissor va aquí dins. Sí, trigues moltes hores, de fet això s'expulsa de forma natural i tens, la bateria dura unes 8 hores, llavors tens un munt d'imatges d'aquest tipus, justament, per analitzar. O sigui, aquí, a partir d'aquestes imatges, doncs els metges també poden extreure informació. Es fa servir, sí. És més comú, és més car que l'endoscòpia amb cable, és molt més comú la colonoscòpia i endoscòpia, per dalt i per baix, amb cable. Però aquí això sí que es fa servir, sí. Es fa servir per detecció de pòlips avui en dia en la pràctica clínica i s'està investigant, com m'aniré contant, amb informació que s'extreu d'aquestes imatges, com per exemple per estudiar la motilitat intestinal. Llavors aquí dins veiem això, el que és el conducte per on passa, veus la part fosca que és per on va passant, veus les parets de l'intestí, veus el contingut intestinal, bàbels, o sigui, tens tot de materials aquí. Es veu així, és molt curiós, sí. Llavors, aquestes són imatges capturades amb aquesta càmera i aquestes de baix és una part de l'estómac amb una endoscòpia amb cable, en aquest cas. Llavors, més coses, més modalitats d'imatges. Si algú té una lesió al cervell o se sospita que pot tindre alguna part del cervell afectat, una ressonància magnètica. Adquirim una imatge per ressonància magnètica. En aquest cas, el que s'utilitzen tampoc és radiació, no invasiu en aquest sentit, no hi ha radiació ionitzada. S'utilitzen uns imants per crear camps magnètics que orienten els nuclis d'hidrogen de la part de l'aigua que tenim als teixits. Llavors, són pulsos de magnetització. En el moment que aquests pulsos es paren, els nuclis d'hidrogen tornen a la seva orientació normal i com tornen depèn del teixit on estan. Per tant, com tornen, aquesta informació se captura i se transforma en una imatge. Per tant, la imatge és 3D, en aquest cas també, s'adquireixen diverses. I si veieu aquí, això és simplement un tall, això són moviments, si passem, si tenim tot un volum del cervell, podem veure'l tallant així, des de dalt cap a baix, o des de davant cap a darrere, o d'un costat. Tenim 3 plans possibles d'aquest volum. I què veiem en aquesta imatge? Doncs veiem aquestes intensitats, un altre cop, que tenen que veure, en aquest cas sí que és teixit, és cervell. Aquí veiem la matèria grisa, matèria blanca i el líquid encefalorraquidi. En diferents nivells de gris vol dir grisos. Gris fosc correspon a la matèria grisa, el gris clar correspon a la matèria blanca i el negre, aquesta part negra, és líquid encefalorraquidi, que està en les cavitats. Llavors, aquest tipus d'imatge, aquesta modalitat, ens permet coses diferents al TAC, a la radiografia, a l'ecografia, a l'endoscòpia. En particular, aquestes tenen bona resolució i et permet resolució espacial, millor que les altres, i et permet analitzar les característiques dels teixits. Les neurones estan aquí dins. No, per a tot, per a diferents parts del cos, sí. Llavors, hi ha altres modalitats d'imatges, moltes més, de fet. Jo no soc metge, jo he treballat en unes quantes modalitats, no les conec totes. Per exemple, estic treballant tant en MRI com en fMRI, que és Functional MRI, i aquestes les conec un poc més. El Functional MRI, bàsicament, se posa la persona en un aparell de ressonància magnètica, de la mateixa,
com abans, i aquí és funcional, és a dir, se mesura la funció del cervell, en el sentit que la persona entra en la ressonància magnètica i se li demana que faci una tasca, veure una imatge o sentir una certa música, etc. Llavors, es mesura el canvi d'oxigenació en sang en el moment que veu una imatge i que no la veu. I aquest canvi d'oxigenació està relacionat amb l'activació neuronal. Per tant, aquestes parts, després s'analitza, evidentment, aquesta imatge, funciona l'MRI, és una imatge, tot el cervell s'està activant, no es veu res, es fan uns processaments d'aquesta imatge per tal de després dir aquestes parts vermelles s'han activat quan se veia una imatge, quan es realitzava una tasca en particular. Després tenim angiografia i ecografies intracoronàries. Per exemple, en aquest cas s'intenta analitzar tot l'arbre coronari, llavors s'injecta mitjançant un catèter un material de contrast i es pren una radiografia. Per tant, si veieu, el moviment és el moviment del cor, se veu com s'injecta el líquid i tot el... Ara quan comença es veurà. Efectivament, aquí se pren en diversos moments del temps radiografies per tal de veure com tot l'arbre, a mesura que entra el líquid de contrast en la imatge. Això seria, aquestes modalitats s'anomena geografia i es combina normalment en una ecografia intracoronària, que és una ecografia intracoronària, és el mateix que hem dit abans, una ecografia mitjançant ultrasó, però en aquest cas el micròfon, el petit micròfon d'ecografia està dins d'un catèter. Per tant, te fiquen el catèter i el que veiem aquí és l'interior d'una artèria coronària. És a dir, mitjançant càmeres i modalitats diferents d'imatges podem arribar a parts del cos que abans, evidentment, no es podia i que ens donen una quantitat enorme d'informació. Tenim altres modalitats d'imatges que mesuren el metabolisme del cos, aquesta termografia. Algunes formen part de la pràctica clínica, altres són experimentals, com funciona l'MRI, de moment no s'utilitza en els hospitals de forma comú, però sí per a estudi de malalties mentals, per exemple. És a dir, algunes són més experimentals, algunes formen part de la pràctica clínica. La termografia la podem veure als aeroports, simplement mesura la temperatura en el cos, però a l'hospital no hi ha una funció clínica, de moment, però forma part d'una imatge, o sigui, és una imatge mèdica també. Tenim elastografies mitjançant també ultrasons per mesurar l'elasticitat dels teixits, tenim imatges per ressonància magnètica per difusió, etc. És a dir, aquí simplement us volia fer veure la immensitat, la quantitat d'imatges, modalitats que s'estan definint i que estan utilitzant els metges avui en dia per diferents anàlisis de malalties. Llavors, això com a modalitats d'imatge. Ara, hi ha moltes modalitats, s'utilitzen. Quan s'utilitzen? Doncs m'he anat a la web de la Comissió Europea, a les estadístiques. Des del 1980 fins al 2010 es veu perfectament una tendència creixent de número de TACs que es realitzen als hospitals europeus avui en dia. Llavors, en blau pinten el país on se realitzen més TACs, el màxim, i en taronja on se realitzen menys TACs, i el verd és la mitjana. Llavors, en mitjana, a Europa realitzen 2 TACs per 100.000 habitants en total. Per tant, l'important, el que jo veig claríssim és que són molts o poques, depenent del país, evidentment, però la tendència és creixent. S'utilitzen cada vegada més tècniques d'imatge per ajudar al diagnòstic o dins de la medicina del servei de salut europeu. Això serien els TACs i les ressonàncies magnètiques. També hi ha una tendència creixent, va començar més tard perquè és una tècnica posterior, però es veu clarament la tendència creixent del número de tests basats en imatge per tal
de fer-lo servir dins del Servei de Salut Pública. Llavors, què fem amb aquesta gran quantitat d'imatges a diferents modalitats i preses en molts hospitals? Doncs necessitem analitzar les imatges, per això les capturem. Llavors, com he dit abans, l'anàlisi d'imatges mèdiques seria el pas intermig entre l'adquisició i el diagnòstic. Llavors, una vegada hem adquirit les imatges, hem d'extreure una certa informació, perquè per alguna cosa les adquirim, per tal d'ajudar al diagnòstic. Llavors, quina és la problemàtica aquí? Doncs hi ha moltes imatges, la quantitat d'imatges que s'han de processar pot ser gran, i a més hi ha experts diferents en cada hospital. Per tant, això què vol dir? Doncs que depenent de l'experiència d'aquest expert, el que un expert venant unes imatges diu pot variar respecte a el que diu un altre. Llavors, hi ha un procés d'automatització que pot ser útil per fer una tasca viable, ràpida i replicable. És a dir, viable en el sentit que moltes vegades la tasca d'anàlisi és complicada, és a dir, no és senzill ni per als metges veure, extreure certa informació d'una imatge d'ultrasó o d'una imatge de ressonància magnètica funcional. Per tant, no sempre és viable per a un metge o per als metges o els experts que tenen que processar aquestes imatges. És molt costós, moltes vegades l'anàlisi d'aquestes imatges no és ho miro i ja ho tinc clar, el que hi ha aquí dins. Per tant, als metges els costa molt de temps processar aquestes imatges. I el que he dit, hi ha variabilitat. No sempre un mateix metge, inclús en diferents moments de la seva vida, ja que va adquirint experiència, dirà el mateix a partir d'unes imatges. Per tant, aquí el nostre objectiu, la informàtica, entra aquí, entra en el moment en què hem de processar una quantitat d'imatges gran i volem fer-ho viable, replicable i ràpid. O sigui, el replicable en el sentit que el programa informàtic no ho farà perfecte, sempre ho fa millor un metge, segurament, a no ser que sigui una tasca senzilla, però l'error que comet serà sempre el mateix. O sigui, és un error sistemàtic. Després comentaré la importància de l'error sistemàtic en aquest tipus de processos d'anàlisis. Llavors, per tal d'explicar-vos la part d'anàlisi automàtica d'imatges mèdiques, comentaré què és una imatge, és a dir, com aquestes imatges que hem adquirit amb aparells, jo no he entrat en la part d'adquisició, sinó que entro en la meva feina de recerca és justament entrar aquí, és a dir, una vegada tinc la màquina dissenyada per físics, enginyers, matemàtics, informàtics que fan aquesta part, jo he adquirit la imatge que el metge ha demanat, ara com la fico en l'ordinador i l'analitzo de forma automàtica. Llavors, què és una imatge per a un ordinador? Què és un algoritme? Que és el que desenvolupem nosaltres justament per a fer l'anàlisi automàtic de les imatges, i quines són les operacions bàsiques del processament d'imatges o de l'anàlisi d'imatges, que serien segmentació, registre, detecció, tracking, reconstrucció, visualització, etc. Llavors, què és una imatge? Una imatge, doncs, hem vist el que és, tots sabem, però com entén una imatge de l'ordinador? Doncs l'ordinador el que entén és que té una quadrícula d'aquest tipus amb cubs que es diuen voxels, on tenen un cert valor. Per tant, a això li anomenem una matriu, al final és una matriu de 3 dimensions, perquè això en aquest cas és un volum, de valors d'intensitat o nivells de gris. Tenim valors entre 0 i 255 normalment. Llavors, el 0 és el negre i el 255 és el blanc. Llavors, aquest volum, com he dit abans, tenim possibilitats de tallar-lo per dalt, per davant o per el costat. Per tant, tenim aquestes 3 vistes possibles. Aquestes 3 vistes són imatges 2D, cadascuna d'elles, i per tant estan formades per una altra matriu 2D
on cada un dels quadrets s'anomenen píxels. I també pren un valor entre 0 i 255. Llavors, això és una imatge, o sigui, l'ordinador entén simplement de píxels, no en sap res més, de valors entre 0 i 255. Ara, què fem amb aquesta informació, amb aquestes imatges? Definim algoritmes. L'algoritme és un conjunt finit d'instruccions o passos que serveixen per executar una tasca o resoldre un problema. És a dir, donada una certa imatge, jo faré una sèrie de passos, un darrere de l'altre, per tal d'arribar a una sortida. La sortida en aquest cas, ara explicaré què és això, o sigui, com arribem a això, però bàsicament és, si us fixeu, us comentava en aquest tipus d'imatges de ressonància magnètica, tenim matèria grisa, matèria blanca i líquid, 3 tipus de teixits. Aquí el que ha sortit és una màscara on està en negre el fons i el que no és matèria blanca, i en blanc el que és matèria blanca. És a dir, jo necessito un algoritme perquè, donada una imatge, m'extregui on està la matèria blanca, per exemple. Llavors, això seria un problema de segmentació, un problema bàsic dins del processament d'imatges mèdiques, o en visió artificial, de fet, s'anomena segmentació. Segmentació és justament, donada una imatge, localitzar parts d'aquesta imatge. Bé, aquí no hi ha un filtre, aquí el que hi ha són etiquetes, hi ha colors, 3 colors. He passat una sèrie de nivells de gris a etiquetes. 3 etiquetes perquè hi ha 3 teixits que vull separar. És a dir, jo he posat tots els píxels que són matèria grisa, els he posat en blau i corresponen a un nivell de gris, a una intensitat, a un valor gris fosc. Tots, però no són el mateix valor. Ara sí, ara ha passat a ser tot blau, etiqueta blava. He sigut capaç de reconèixer quins píxels d'aquesta imatge corresponen a quin teixit. Llavors, per què t'interessa això? Per què vull segmentar matèria grisa, matèria blanca o líquid? Doncs, per exemple, per a calcular el volum global de matèria grisa d'un pacient. S'està estudiant, per exemple, que l'Alzheimer hi ha un deteriorament de la matèria grisa. Per tant, és interessant que si entra un pacient, se li faci una ressonància magnètica, segmenti, això es fa de forma automàtica, ja d'avui en dia, segmenta la matèria grisa i es pot calcular quants, es pot comptar. Una vegada tens segmentat, tu pots comptar quants píxels de cada un dels talls pertanyen a matèria grisa i això te dona una mesura de volum. Per tant, després pots comparar si aquest volum correspon a un pacient d'Alzheimer o correspon a una persona sana. Hi ha una capacitat d'anàlisi a partir d'aquesta informació que extreus, pots analitzar i comparar amb altres pacients. Llavors, el que comentava no és directe pel fet que no tots els píxels, això simplement és un zoom, he ampliat un poc aquesta imatge perquè veieu que no tots els píxels tenen un valor entre 0 i 255, 100, ni 200, sinó que hi ha una variabilitat, hi ha un soroll justament degut al tipus, a aquesta modalitat d'imatge. Aquesta modalitat d'imatge té un tipus específic de soroll, soroll en el sentit de variació, que és diferent a una altra modalitat d'imatge. Cada una d'aquestes modalitats, a més, té unes característiques diferents. Però el problema de segmentació seria justament com evitem, o sigui, com localitzem aquestes parts. Després, un problema encara un poc més difícil seria la segmentació d'estructures subcorticals. És a dir, ara ja no vull segmentar tota la matèria grisa, tota la matèria blanca i el líquid, sinó que vull segmentar parts del cervell que tenen una funció específica. Per exemple, aquí tenim el caudat, els ventricles, el caudat en blau, he posat només el borde,
en lloc de fer-ho com aquí, que he posat tot colorins, aquí he pintat només el que seria el bord de la regió segmentada. En blau el caudat, el ventricle en verd. I això es veu aquí a la primera? Sí. Això és una altra imatge, és un altre exemple. No és aquesta, no. Aquesta imatge l'he posat, és una altra imatge on he localitzat les parts i l'he superposat, en aquest cas. O sigui, veus la imatge original i a sobre he posat les regions, les línies aquestes que delimiten cada una de les regions d'interès. Són les bordes de la segmentació. Llavors, un altre cop, aquí abans parlava de l'anàlisi en general, ara parlo aquí és important veure l'interès entre un procés de segmentació manual o automàtic. Què hauria de fer un metge per segmentar el caudat, el nucli caudat, que és un nucli neuronal de matèria gris del cervell, en tots els plans axials, això s'anomena axials, són de dalt cap a baix, d'un pacient. Doncs hauria d'anar imatge per imatge amb el ratolí i anar fent clic, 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 després us mostraré un vídeo per mostrar-vos com es fa. S'obre la imatge i es va punt a punt fent aquest procés. Aquest procés manual encara s'utilitza, o sigui, se fa servir. Els metges, si volen saber si és gran o petit una certa estructura d'un pacient, ho fan manualment, moltes vegades. Llavors, aquesta tasca és complexa, com deia abans. En aquest cas, no tots els metges, hi haurà gent que has de tindre un entrenament previ per saber on està situada aquesta estructura, perquè és una estructura anatòmica del cervell que no tothom la coneixem, etc. Per tant, és una tasca complexa que requereix un expert per fer-ho o un entrenament previ, etc. És costós en temps, s'ha de fer tall a tall aquesta segmentació i és subjectiva, és complicat, hi ha una variabilitat bastant alta entre la segmentació, és un procés molt delicat, molt precís, ha de ser molt precís perquè tots els experts acabin amb una mateixa segmentació. És complicat fins i tot a simple vista, en el sentit que tu mires aquesta imatge i el metge tampoc, potser no està segur de si aquest píxel pertany a la matèria grisa o a la matèria blanca. Per què? Perquè la qualitat de la imatge és la que és. Tenim molta variabilitat i no és... Hi ha artefactes i hi ha dificultats. Per tant, és una tasca complexa, és costosa i és subjectiva. Fer-ho manual té tots aquests inconvenients, per tant, com ho fem? Intentem automatitzar aquest procés. Com automatitzem aquest procés? Quina informació extraiem de la imatge per tal de poder separar el líquid de la matèria grisa de la matèria blanca? En aquest cas, he representat el blau, el vermell i el verd abans en 3 màscares separades. Quina informació podríem treure? Us acudeix? Hi ha una cosa que s'anomena l'histograma de la imatge, que segurament a les càmeres digitals, quan feu fotos ja l'haureu vist, que justament representa la freqüència dels nivells de gris de les intensitats de la imatge. És a dir, jo a partir d'aquesta imatge, si miro només l'interior del crani, he tret el fons, he fet un poquet de trampa per a representar bé aquest histograma, en aquest cas. Jo agafo aquesta part de la imatge i què veig? Veig que hi ha tots aquests nivells de gris, des de 0 a 255, i me diu que zeros n'hi ha uns quants aquí, fins a 40, no? Això simplement representa quants píxels d'aquesta imatge tenen aquest nivell de gris. Si us fixeu, una cosa que s'observa curiosa aquí és que dels nivells de 200 a 250, 255 de fet, no hi ha quasi bé cap. Per què? Perquè no hi ha el blanc aquí. Aquest exemple que us he posat aquí, justament, són nivells de gris bastant foscos. Hi ha des del 0 fins al 200. Per tant, aquesta informació de la imatge, jo mirant l'histograma, estic extraient informació d'aquesta imatge. Llavors, com puc utilitzar aquest histograma per segmentar? Que és la tarea que vull realitzar ara. Doncs hi ha
un mètode, un algoritme, que seria bastant senzill en aquest cas, que seria el pas 1, extracció de histograma, càlcul de l'histograma. Pas 2, recordeu que l'algoritme era justament realitzar un pas darrere d'un altre. El primer pas seria calcular l'histograma. Això és una altra imatge. Amb aquesta imatge, si us fixeu, es veu clarament dos pics d'intensitat en aquest histograma. Per què? Perquè aquí la imatge és més clara, arriba fins al 255, hi ha un pic aquí i un altre pic aquí, que corresponen a la matèria grisa i a la matèria blanca. I líquid hi ha molt poc. I està per aquí, de fet. Es veuria aquí. Llavors, jo en aquest problema de segmentació justament vull separar una imatge en tres parts i l'histograma ja m'està donant una idea d'on estan aquestes tres parts. Jo podria buscar uns llindars, uns valors, 100 i 200, que me separen l'histograma, que me separaran la imatge també. És a dir, píxels per sota de 100 són molt foscos i corresponen, li poso l'etiqueta líquid, perdó. Entre 100 i 200, els que estan aquí, seran matèria blanca, matèria grisa, perdó, són gris fosc. I els que estan per sobre, que és més tirant al blanc, és la matèria blanca. Per tant, això seria un algoritme simple de segmentació d'imatges, que és una segmentació automàtic d'imatges, en aquest cas, mèdiques. Llavors, més informació que es pot extreure de les imatges, un poquet més sofisticada, que no només mirar la intensitat, seria el contorn. El contorn és el canvi d'intensitat. És a dir, jo puc mirar aquí, aquesta imatge, i veure que això és... Aquesta imatge l'he saturat perquè es vegi millor tot, però... Si us fixeu, aquest gris és bastant homogeni, té un contorn respecte al negre aquí i respecte al blanc aquí. Llavors, aquest canvi d'intensitat de valor se li anomena contorn i són normalment línies, curves que envolten una estructura, en aquest cas anatòmica del cervell. Llavors, l'ordinador al final el que està veient, si ho fem en una dimensió, veu uns valors de gris, unes intensitats, i després veu unes altres. Llavors sap que aquí hi ha un contorn. Això és el que mira l'ordinador. En 2D, més o menys el mateix. Si això és tot 255 i passem a valors més petits, sap que aquí hi ha un contorn. Els mètodes de detecció en contorn no són trivials, no són... Per què? Perquè aquest canvi de 4 a 252 és bastant gran, però i si és més petit el canvi, és contorn o no és contorn? Llavors, hi ha una sèrie de dificultats que se poden controlar i al final acabar traient imatges d'aquest tipus, on en negre posat on no hi ha contorn i en valors més alts hi han marcats els píxels que tenen un contorn, on hi ha una frontera. Llavors, algoritmes de segmentació que es fan servir automàtics bastant potents, contorns actius o snakes, que justament utilitzen informació de contorn i d'intensitat per anar evolucionant una corba d'aquest tipus. És a dir, simplement en la informació que té la imatge, tu inicialitzes aquesta corba aquí, en un ventricle, i la corba anirà evolucionant per anar-se adaptant a la frontera real de la imatge. Com evoluciona aquesta corba? Doncs depenent de dues forces. Una externa, que s'anomena externa simplement perquè no és pròpia de la corba, que fa evolucionar la corba per ajustar-se als contorns. I una interna, l'externa se representa amb aquestes fletxes grogues, i una interna que simplement el que fa és dir-li, el contorn que se vagi movent segons com és la imatge, però jo vull que el contorn sigui suau sempre, sigui més o menys circular. Llavors és una força que empeny la corba cap a dins, perquè no deixi de ser circular, suau. Aquesta restricció de circular, de regularització, de suavitat, s'imposa simplement perquè en general els contorns de les estructures anatòmiques són suaus. O sigui, no tenim cantonades amb una punxa al cos. Per tant, és
una restricció que fa que justament aquests contorns s'adaptin bé a lo que són les estructures anatòmiques. Llavors tenim que aquestes corbes van evolucionant fins a trobar la segmentació. A partir d'aquí evoluciona mitjançant informació de la imatge per anar adaptant-se a la imatge real, o sigui, a l'estructura. També tenim algoritmes de segmentació basats també en contorn, però que necessiten una semilla, per exemple, per segmentar un tumor. En aquest cas, si se defineix una semilla, seria definir un punt en lloc d'anar recorrent a poc tot el contorn, i es fa servir el valor de la intensitat fins que troba un contorn, un canvi, que seria el borde, i s'anomenen regió creixent. És a dir, tu vas calculant quan hi ha aquest canvi gran i pares, l'algoritme para. Va fent passos, va creixent d'aquí fins aquí. Sí. Per segmentar estructures d'aquest tipus. També es podrien fer servir per segmentar estructures com les que hem vist abans. La segmentació anatòmica, a part de lo que us he mostrat, basar-se en intensitat, basar-se en contorns, també utilitza informació a priori en el sentit que tots els serveis més o menys s'assemblen. Per tant, se construeixen el que s'anomenen atlas del servei. L'atlas seria una informació, ho he pintat aquí en colorins, d'on estan cada una de les estructures en un servei genèric. Jo agafo un servei, els metges agafen un o diversos serveis i els segmenten manualment. I a partir d'això segmento un que no està segmentat. És a dir, jo vull localitzar on té l'estructura caudat aquest pacient. Utilitzo la informació que ja conec, però prèviament he de registrar, ara explicaré el problema del registre, i després, una vegada tinc la informació, poso aquests dos, el segmentat i el no segmentat en correspondència, i miro si aquest segmentat me diu que aquests píxels pertanyen, doncs aquests píxels pertanyen. Després simplement faig una màscara traient-li si no està en la matèria grisa i tinc el resultat final. Per tant, informació per segmentar s'utilitzen intensitats, contorns i a prioris, moltes vegades. El registre, ara us comento la resta d'operacions bàsiques de processament d'imatge per sobre, en el sentit, us plantejo el problema i no entraré en els algoritmes, perquè evidentment no tenim temps, però us comento els problemes que podem solucionar mitjançant algoritmes informàtics. El registre seria posar en correspondència, com he dit, dos serveis. Imagineu que poseu a dues persones a una ressonància magnètica, a un escàner, i una de les persones ha mogut un poquet el cap. Després vos fer una comparativa de la forma que té aquest pacient respecte a aquest altre, o inclús és el mateix pacient en moments diferents, abans i després d'un tractament. Per tant, has de fer una comparativa. Vols comparar la forma d'aquests dos serveis. No pots fer-ho si hi ha un moviment. Per tant, el registre és el problema justament de posar en correspondència un amb l'altre. També es pot fer de forma automàtica fent servir informació de la imatge. És un problema bastant complex, però ja hi ha solucions bastant bones. Hi ha registres multimodals. Multimodals en el sentit que utilitzes diferents modalitats d'imatges. Tens una radiografia i un TAC 3D. I vols saber un punt determinat anatòmic on està present en l'altra imatge. Això és un problema realment complicat i no hi ha solucions encara informàtiques per solucionar-ho. És a dir, s'està treballant amb aquest tipus de problemes. És a dir, com localitzo jo aquest punt sense fer-li res? El metge no fa res. De forma automàtica, aquest punt anatòmic correspon a l'altre. És realment complicat aquí. Després, a part del registre, tenim la detecció automàtica de fenòmens. Per exemple, en el vídeo que dèiem abans de l'intestí. Torno a aquest exemple perquè hem dit 8 hores de bateria. Una imatge, un vídeo que dura 8 hores. El metge no passarà 8 hores mirant el vídeo. Per tant, tenim
mètodes, algoritmes informàtics per detecció automàtica de pòlips o de el que fa aquest tipus de programes, d'algoritmes, és trobar imatges dins del vídeo que poden contindre algo sospitós. Llavors, el metge, en lloc de mirar-se 8 hores de vídeo, es mira les imatges específiques que li dona aquest algoritme, per tant, d'acurtar el temps. Per tant, sempre és una ajuda al diagnòstic, ajuda al tractament i al diagnòstic. Detecció també automàtica de tumors. Si jo tinc moltes imatges, una base de dades d'imatges, com puc fer per comparar tumors? Primer els he de detectar. Com sé en quina part de la imatge està? També hi ha tècniques, algoritmes que detecten de forma automàtica aquests tumors. Una vegada els tinc detectats, es pot fer classificació automàtica. Classificació automàtica en el sentit que si jo he vist tumors d'un tipus A i tumors del tipus B, com faig que un algoritme informàtic basat en la intensitat, en la informació de la imatge, me pot dir si és d'un tipus o d'un altre. Doncs hi ha algoritmes que utilitzen molts exemples, que s'anomenen conjunt d'entrenament, per aprendre justament si són del tipus A o del tipus B, mirant la informació de la imatge. El problema de tracking seria el seguiment. Imagineu que volem fer servir el seguiment, es pot realitzar un programa que te faci el seguiment d'un dels ventricles, per exemple, en un fetus, per estudiar si hi ha alguna malformació, algun problema en aquest cor. Aquest és un altre problema que s'anomena tracking. El tracking del cor, però no només de la part externa, sinó el cor és un múscul, per tant, com faig un tracking de tots aquestes fletxes, com veieu, és el moviment del cor en un vídeo, de fet. Són algoritmes, també, que te poden trobar aquest tipus de moviment de torsió del cor. Reconstrucció i visualització, també problemes importants de processament d'imatge. Com netegem, com visualitzem la informació per a donar-se-la al metge. O sigui, hi ha gent que es dedica, la seva investigació, es dedica només a pensar com visualitzem les dades que extraiem. Jo he dit, us he explicat com se segmenta una part d'una imatge, però una vegada la tinc segmentada, com li mostro al metge? Doncs hi ha gent que simplement se dedica a la visualització, reconstrucció també a partir de com reconstruir i com visualitzar aquestes dades. També se fan models virtuals. Hi ha algoritmes que te permeten, hi ha tècniques informàtiques que te permeten construir pacients virtuals en sistemes virtuals per aprenentatge, per exemple. Imagineu que teniu un sistema virtual d'imatges com aquest per aprendre a realitzar una colonoscòpia. Llavors el metge utilitza un model virtual amb imatges virtuals, pacients virtuals, casos tots generals de forma virtual per tal d'aprendre com s'ha de fer aquesta navegació de la colonoscòpia, per exemple. Hi ha altres tipus d'entrenaments dels metges també. Llavors, per acabar, us he comentat les modalitats, us he comentat hi ha algoritmes i tècniques que me permeten analitzar quantitats de dades grans. Llavors, com serà el futur? Vull acabar simplement amb una puntualització. La tendència és creixent, evidentment, ho hem vist, però no només creixent amb els aparells que tenim ara, sinó, ara poso ja coses més del futur, per acabar, nous aparells d'adquisició. Imagineu que d'aquí un temps no tenim aparells de ressonància magnètica d'aquest tamany, sinó que els tenim d'aquest tamany, que te'ls pot portar a casa i que són més barats, molt més barats, i que tots podem tindre una ressonància magnètica a casa o al centre cívic del costat de casa. Doncs, això voldrà dir que adquirirem una quantitat d'imatges molt més gran i que hi haurà necessitat encara més gran d'informàtica per processar aquestes imatges. Què permetrà aquesta adquisició d'imatges, aquests aparells més barats, aquesta propagació, aquesta facilitat de test d'imatges? Doncs possiblement permetrà una monitorització i un telediagnòstic. Això vol dir que tu te podràs adquirir la imatge potser, o serà molt més freqüent l'ús d'imatge mèdica,
li enviaràs al metge que estarà a l'hospital, potser, tu estaràs a casa, l'ordinador li donarà una informació al metge que podrà veure per tal de donar-te un diagnòstic o donar-te un tractament. Per últim, màquines per llegir la ment. Tindrem màquines que me permetran mitjançant imatge, o sigui, llegir la senyal, el que deia abans de Functional MRI, és molt experimental, s'està treballant, però ara mateix ha començat la carrera d'entendre el cervell. I d'aquí no molt de temps tindrem màquines que això podran llegir el cervell. Llavors aquestes dues persones estaran parlant estaran comunicant-se sense parlar. Llavors, això que permet, això està previst que moguis cadires de rodes, per exemple, gent que no es pot moure, en absolut, podrà moure mitjançant aquestes màquines una cadira de rodes, per exemple. Llavors, és a dir, tota aquesta tecnologia, tota aquesta quantitat, d'aquest canvi de perspectiva, farà que necessitem més informàtica. Aquí, simplement un exemple d'un projecte que hi ha ara mateix en marxa, que es diu Human Brain Project, en el qual s'han dedicat 1.000 milions d'euros a tota Europa perquè en els pròxims 10 anys s'investiga com funciona el cervell. Això hi ha part d'imatge mèdica aquí i hi ha part de simulació del cervell mitjançant ordinadors. És una quantitat d'esforços i de diners i de recursos que s'estan dedicant a l'anàlisi d'imatges mèdiques i a entendre el cos humà. Llavors, tindrem els aparells, com he dit, més petits, inclús robots i nanorobots, s'estan treballant també en això per arribar a parts del cos que encara no arribem, això és futur, hi haurà bioimpressores, encara més futur, i això és tot. No me vull callar gort, tenia una petita demostració d'un programa, però us el posaré aquí, si de cas, com a referència. Aquest programa simplement el podeu baixar són programes informàtics que ja te permeten segmentar de forma automàtica parts del cervell, per exemple. Llavors, havíem comentat de fer una petita demo o inclús una pràctica amb vosaltres, però us podeu entretindre en casa si teniu un ordinador per baixar-ho i seguint els passos és molt senzill segmentar de forma manual i automàtica una part del cervell. I això és tot. Moltes gràcies.